Molt bon dia, Xisco, Marta, Antònia, Joan i Pilar. Bon dia. Aquest és el vostre primer pic al nostre programa, així que us explicaré breument el que consisteix. Es tracta d'una petita tertúlia que us posarem una sèrie de preguntes. Endavant. De quin centre forma part de la Salle? Jo no la Salle no cal. Jo la Salle no. La Salle de Ló, no. Jo la Salle de Mó, de Manacor. A quina etapa impartiu classes? Quines assignatures? Botània, matemàtiques. Jo a sisè de primària i doncs les llengües, i doncs anglès. Bueno, que tinc un alumne anglès ara i me tinc que esforçar un poquet. Matemàtiques, socials i naturals i religió. I vosaltres? Jo som mestre de primària, faig matemàtiques i història. Jo faig social, a secundari. Què ha estat del que vos heu motivat a venir al nostre centre? Conèixer tot això que venim ara aquí. Aprendre coses noves dels nostres companys d'altres escoles que ens poden aportar. Sobretot que fa idees de com funcionar i sobretot de poder-les aplicar i ajustar al nostre país. Com treballeu a les vostres escoles? Quines metodologies empleeu o recursos empleeu? Comença com... Sempre comença. Petits cooperatius, com també pràcticament aquests anys, també teníem tablets, 5 mesos Nosaltres som petits cooperatius, fem petits projectes i fem molta cosa. Tot el que més us agrada de la vostra manera d'ensenyar? És que hauríem de dir els alumnes. Ens m'agrada aquesta manera d'actuar, aquesta metodologia cooperativa o dels projectes que estem tallant. És la gran interacció que hi ha entre els mestres i els alumnes. Diu molt que és jo personalment m'ensenyo, perquè jo totes aquestes coses noves, jo soy ja un bebé estudio a l'escola i m'ensenyen moltíssimes coses noves que no sé. Que hem dit ara, sobretot el fer dels professors que de abans, que donar els coneixements i tot això, i ara participar més de les alumnes. És interacció. Vos imaginàveu impartir classes d'aquesta manera? La veritat és que no. Nosaltres no m'havíem conegut, vull dir que eren classes magistrals i només coneixíem això. No veiem tradicional o no. Creies que aquesta metodologia té futur a les vostres escoles? A les Sí. vostres escoles? Però és molt dur. Sí, hem d'apostar per aquestes metodologies. Sempre fora de l'escola, el treball puntual, treball en equip. Pues, doncs sí, això és tot per avui i gràcies un cop més per haver participat amb nosaltres, en el nostre programa. Gràcies. Ens veiem al pròxim programa. Sí. Molt bon dia i benvinguts un dia més a Ding Dong Fest. Els professors d'altres centres competiran entre ells. Les normes són fàcils, 2 equips, un timbre. S'expondran una sèrie de preguntes, el primer que pitgi el contestarà. Si la resposta és correcta, obtindrà els punts, i si és incorrecta, es farà rebut. Primera pregunta. Com es diu el projecte de comunicació de la Salle? Com? Comunica. Correcte, 2 punts per a l'equip 1. Quin és el nom del fundador de les nostres escoles?
Com volviste a la casa? Correcte. Quantes escoles de la Salle hi ha a Mallorca? Mira. 4. Correcte. Va, quantes assignatures s'imparteixen a secundària? Correcte. És la capital de Kènia. Nairobi. Correcte. Sabies contestar la pregunta 1 més 1 per 1 per 1? No, incorrecte. No. Respostes si les sabies contestar i el sí o no. Saps una cursa i avances el segon. Quina posició estàs? El segon. No? Correcte. Correcte. A la llengua castellana es diferencia el so entre B i V? La diferència? No. Correcte. Quina és la capital d'Austràlia? El meu temps era Canberra. Correcte. Per què les parets de les artèries són més gruixades que les de les dones? Han de ser més dràstiques per aguantar la pressió. Correcte. Bueno, el compte de punts. Aquí punts. 10 punts. I aquí 2. El resta... Bueno, està clar que guanyador aquí punts. Entrega de premis, per favor. I rebreu unes galletes molt bones. Bé, fins la pròxima. Fins demà. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty